Hola, Pau, com va? Què tal, Su, com estàs? Amb ganes de començar concerts, ja. És que tu et va pillar ben bé el confinament a la sortida del disc, no?, quan tenies tots els concerts. Totalment, abans de presentar, que presentàvem a l'abril, ens va pillar just abans. Tenies un concert a la Sala Bars, no? Sí, a Barcelona, el 24 d'abril havia de ser. Jo volia proposar una cosa. Què et sembla si nosaltres t'obrim la Sala Bars i fas un concert en acústic allà dintre, que haurà de ser sense públic, però almenys així et treus l'espineta clavada. Uau, per mi sola, la Bars per mi sola. Tota per tu. Vinga, doncs sí, a tope. Va, perfecte, doncs ens veiem després i ho parlem. Increïble. Fins vinga, ara. Adéu-siau, fins ara. Adéu. Diu que la cultura no importa. Un idioma inventat. Us hauré de castigar. Qui dirigeix un programet de Gigi i Jajà? A qui té gust apoyar? De... Aquí comença El Camerino. Avui entrem al Camerino de la Susana Ventura, més coneguda com a Su. Però m'agrada dir el nom complet, perquè del seu cognom neix el seu nou disc, Ventura. Segons el Diec, Ventura és allò bo o dolent impossible de preveure amb certitud. I nosaltres, l'únic que sabem amb certitud és que la Su ha passat de fer temazos a ser un temazo. Fins i tot amb un canvi de rotllo cap a la música electropop, tropical, bonrotllista i plurilingüe. Que modernuki, eh? Que t'has vuelto? T'has vuelto muy modernuki. Que t'ha molado? Avui la portem al Guitar Shop de carrer Tallers per entendre com és dedicar-se a la música amb només 20 anys. I intentarem que ens obrin la Sala Bars perquè pugui fer el seu concert de presentació del disc encara que sigui sense ningú de públic. Entrem al Camerino de la Su. Camines por gracia con aires bohemios y pierdes el tiempo escribiendo. Jo volia començar directament parlant de prejudicis. Vinga. Perquè jo recordo el primer cop que et vaig sentir, que era per la ràdio una cançó del primer disc. Aquesta veu suau i tal, vaig pensar, hosti, això deu ser com una Sofia Ellar catalana, una noia pijeta de Sarrià Sant Gervasi que canta cançons amb la seva guitarreta i tot. Després et vaig veure en un vídeo i vaig veure que eres una tia amb la meitat del cap rapat de costat, amb una cadena penjada al coll i pantalons militars. I no sé si t'has trobat gaire amb prejudicis d'aquest estil. La veritat és que no m'havia dit mai pijeta de Sarrià. M'acabes de... No, no, però sí, sí que m'he trobat prejudicis més aviat per l'edat, sobretot per l'edat, i perquè la gent no et pren en sèrio, bàsicament. A poc a poc, cada cop més, no? Al final, si estàs molt al present als medis, la gent es pensa que ets algú, per molt que no siguis ningú. Explica'm com va començar tot. Jo tocava la guitarra a casa i feia cançons per les meves col·legues per explicar-los coses que m'havien passat. Mm-hmm. Punt. Llavors un dia una col·lega em va dir, tio, aquesta cançó mola molt, penja-la a Instagram. A Instagram es podien penjar vídeos de 15 segons. Llavors, en aquella època, de 15 segons. I vaig penjar un tros de la tornada, que era de la cançó del Lligar no és el teu, i llavors la gent li va molar i em van dir, penja-la a YouTube, no sé què, i la vaig penjar gravada fatal amb el mòbil, saps? Sense micro, sense res, una toma, pum. Mm-hmm. I llavors la gent em va començar a conèixer per aquesta cançó i vaig començar a penjar més cançons. El 2018 és, no?, que treus aquest primer disc. Això corregeix-me si m'equivoco, però jo crec que té un ambient com molt festiu, no? En aquell moment, on te sorties de festa, tu? On te podíem trobar? Sí, el primer disc és Festa Major Catalana per mi. Llavors em podies trobar a festes de barri, festes de Gràcia, festes de pobles, ràndoms, coses així, tot i que també anava a l'Apolo, però no gaire. I el segon disc ha canviat una mica, on et trobem de festa ara? Els mateixos llocs? Els mateixos llocs, però sí que potser vaig més a l'Apolo o més a Raz. Ara dèiem el segon disc, i jo crec que t'ha quedat una cosa més íntima, més romàntica. Vols que parlem de l'amor? Parlem de l'amor, és del que més parlo a la vida. Canta, que la vida ho demana. La veritat m'és igual al destí, el que vull és que caminis amb mi. Canta, que la vida ho demana, la veritat m'és igual al destí, el que vull és que caminis amb mi. Estàs enamorada? No, ara no. Ara no? No. I què penses en general de l'amor romàntic? Que és una merda. Jo sóc obertament poliamorosa i per tant penso que l'amor romàntic és una merda que ens intenten posar en embut des de petits, però que no és natural dins de nosaltres, no? Llavors, jo mai he estat enamorada d'una única persona, sempre m'han agradat més d'una persona alhora, i llavors, hate a l'amor romàntic, a mort. I ara ens deies que eres poliamorosa. En quin moment, tu recordes un moment en què dius, veig de cop m'adono que hi ha més opcions de les que hem vist a les pel·lis de Disney? O sigui, jo estava amb un noi, vivint amb ell, enamoradíssima, i em va començar a agradar una noia. Jo era hetero fins a aquell moment, i de sobte m'agradava una noia, sentia exactament el mateix per ella que per ell, i el meu cap va fer en plan, de sobte t'agrada una tia, també estàs enamorada d'una altra persona, tal, i vaig començar a llegir sobre el tema i vaig veure que no estava
mirada, sinó que hi havia una cosa que es deia poliamor i que és totalment normal, i també la bisexualitat, que fins aquell moment no s'ho havia plantejat. I llavors va ser per aquella noia que em vaig adonar de tot això. I una de les coses que s'ha comentat moltíssim d'aquest segon disc és el productor, el Carlos Sandes. La velocidad es relativa. Carlos, tu el coneixies? Jo el vaig conèixer random a una cosa que feien a l'Apolo. Jo estava allà i al final no havia de tocar i vaig acabar tocant. I em va venir i em va dir, me gusta mucho tu rollo, no sé què. I ens vam seguir a xarxes. Punt. I llavors, per xarxes ens responem històries a vegades, com que vam començar a parlar. I a mi la música del Carlos m'agrada molt. I quan vaig buscar el productor del segon disc, volia que sonés com el seu disc. Llavors vaig pensar, si vull que soni com Ames B, doncs bé, no? Llavors vaig anar a buscar el Carlos i em va dir que sí. Vull dir que no, però em va dir que sí. Però això et va sortir bé, no? Va sortir bé. Però ell no és productor, ell es produeix a si mateix, només. Llavors era com un experiment, perquè ell mai havia treballat per ningú altre. Sí, però ell també estava provant a veure què passava de... Total. Contents els dos, t'imagino. Preciós, sí, sí. Meravellós. Molt bé. Què fa un productor? Què no fa un productor? Jo crec que seria la pregunta. El Carlos, jo li envio els temes, a guitarra i veu, o a ukulele li veu, i em diu, vale, aquest tema farem que sigui més així. I jo li dic, no. I em diu, vale, doncs farem que sigui més així, tal. O sigui, el Carlos fa tota la base, com li dóna color al meu dibuix amb llapis, saps? Com per dir-ho d'alguna manera. Quina és la dinàmica de treball, realment? S'envien moltes notes de veu, de WhatsApp amunt i avall, proves, textos. Potser hi ha una part també de tancar-vos junts en un estudi. Com funciona? O sigui, normalment els productors, tu quedes amb el productor i treballes al seu estudi o al seu local. Què passa? Que el Carlos i jo som la gent més ocupada del món tot el rato. Llavors treballem molt a nivell, doncs, WhatsApp, li envio una nota d'àudio, m'envia una prova, tal, no sé què, treballem molt, molt a distància. I amb aquest canvi d'estil, no? Una mica més electro, pop, tropical, digue-li, posa-li l'etiqueta que vulguis, creus que també va acompanyat una mica de canvi d'imatge o rotllo o grafismes, etc. M'agradaria que es percebés així des de fora, perquè al final quan vaig fer el primer disc era molt joveneta i no sabia el que volia i em vaig deixar influir per tothom i vaig dir que sí a tot i al final a mi m'agradaria tenir un producte que jo sentís meu, no? I llavors, en aquest segon disc hem intentat que la imatge estigui supercuidada amb el disc, és preciós, o sigui, em flipa. I a nivell de so també, llavors, com que m'agradaria que sí que es notés un canvi bastant bèstia. Vols parlar de la indústria de la música? El meu tema preferit. Posa't les mans al cap, ja és aquí, ja ha arribat. Cau una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria. Com és dedicar-se a la música a nivell de pasta? No et preocupis, que no farem una resistència, no volem saber quants diners tens, però, és a dir, et dona per pagar-te un lloguer a Barna, que no és poc. Estàs satisfeta en aquest aspecte? O... Jo ara estic satisfeta, però és complicat viure de la música començant, perquè al final tu cobres dels bolos i cobres de royalties, no? O sigui, d'escoltes de Spotify, de YouTube i dels drets de Sky, no? Que és com drets per sonar a la ràdio i tot el rotllo. Llavors, si tens la sort de que treballes amb penya superguai, que et col·loca les ràdios i et fan cas, pots viure de la música normal, o sigui, no seràs milionari, oblida't d'això. Si ets un grup més peque que no té la sort d'entrar a Radio Fórmules i té pocs bolos, busca't un altre curro. Que sigui compatible amb fer les dues coses. Perquè a nivell de bolos i, diguéssim, royalty, sonar a ràdios, etc., inclús streams de YouTube i Spotify, que és 50-50, hi ha alguna part que pesa més? O... A l'estiu, bolos, i a l'hivern, l'altre. També jo tinc la sort de que al merchandising li foto moltíssima canya i això ens dona uns ingressos bastant guais també, com per viure també, no? Llavors, amb la resta d'artistes, jo des de fora, sembla que tothom sigui supermaco i es porti bé amb tothom. Des de dintre, realment, hi ha aquest bon rotllo o depèn de... amb qui? Depèn amb qui, evidentment. Però sí que és cert que la penya que estem pujant ara, com ara el Miki, el Dami, The Tired, que també són un grup així competitor però que mola moltíssim, ens estem portant molt bé entre nosaltres i penso que és superimportant, perquè al final som penya que d'aquí uns anys esperem que estiguem on està la penya ara totxa, no? I si ens portem bé ja des d'allà, d'aquí uns anys serà maquíssim arribar a un camerino i trobar-te aquesta gent. Jo sí que m'he trobat molt començant com grups dels que admirava, que de sobte els camerinos no m'han pres en sèrio per ser petita, i això m'ha fet moltíssima ràbia, llavors no vull que passi, i per tant el que estic tirant a cuidar és portar-me superbé amb la gent que està pujant amb mi. Des de Escena 25 hi ha molts joves que els interessa la música, tu quin consell els donaries a algú que vulgui dedicar-se a això?
Jo crec que el millor que els puc dir és que siguin constants. Al final et marques un objectiu, en plan, vull fer bolos o vull treure un disc, què he de fer? Pues, que la penya em conegui una mica, pues, estic present a les xarxes, penjo vídeos, tal. Vull fer concerts, pues, assajo a muerte, em busco una banda potent. Llavors també hi ha una mica de sort aquí. Evidentment jo soc conscient que he tingut sort, però sobretot ser constant i a top. Si seguiu a la Su, sabreu que és una tia molt activa a xarxes, i el que ens agrada més és quan juga el Jo Mai Mai amb els seus fans per directe d'Instagram. Per això, de camí a la Bars, pararem a la plaça del Magba per jugar una estona amb ella. Jo Mai Mai he cantat cançons de l'Oreja de Van Gogh a la dutxa. Volem saber quines, però hi ha alguna preferida? Totes, o sigui... 20 d'enero. 20 d'enero, Roses, tu i jo... Jo Mai Mai m'he sentit jutjada per ser molt jove. Cada dia. Costa, de qui ets la filla, de qui ets la nòvia. Jo Mai Mai he volgut matar un periodista que em preguntava per què no canto més en català el segon disc. Voleu que m'emborratxi? Estem jugant això, eh? Estem jugant bastant això, jo crec que sí. Jo Mai Mai he comprat entrades a través d'Escena 25. Sempre que puc. Bé, jo Mai Mai m'he volgut tancar l'Instagram? No. Quan tinc moments d'estrès ho aparco i prou. A mi Mai Mai se m'ha colat un fan al camerino. Jo Mai Mai m'he colat al camerino d'un altre músic. Això és jugar brut, eh? Jo vaig començar, quan tenia 14 anys, com coneixent la gent, colant-me als camerinos, dient que era la germana de Pugo, coses així. Jo Mai Mai li he dit a un col·lega músic que m'agradava una cançó seva només per compromís. No, soc bastant sincera. I última, Jo Mai Mai m'he cagat en el coronavirus per deixar-me sense gira de presentació del disc. Algun d'aquests desitjos, quins són? Que les sales s'omplin, les sales de presentació s'omplin, sincerament. Ja ho tens fet, això. Que vuelvo a empezar. Som les primeres persones que entrem a la Sala Bars després de 4 mesos tancada. I això vol dir 139 funcions cancel·lades de teatre i música, desenes de milers d'entrades retornades i centenars d'artistes que s'han quedat sense el seu bolo. Si tot va bé, la Su aviat tornarà a omplir places i sales de concerts amb les seves cançons. Però abans ens regala aquest acústic amb la sala totalment buida. Bueno, moltes gràcies per ser avui aquí, en aquest concert tan especial. Tant de bo que m'esperis a Escorial amb una birra freda a la mà i amb ganes de caminar. I tant de bo que em recullis aquest matí i prometis que tens tot el dia per mi. Tant de bo que tu fossis com jo i veiessis la vida més dolça i menys podrida. Tant de bo que jo fos més com tu i conegués la vida de prop, perquè portes anys escrivint-li cançons. Pa-pa-ra, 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 pa-pa, pa-pa-ra, pa-pa-ra. Canta, que la vida ho demana, la veritat m'és igual al destí, el que vull és que caminis amb mi. Canta, que la vida ho demana, la veritat m'és igual al destí, el que vull és que caminis amb mi. Hoy he soñado con un país donde el sol se escondía, la gente podía salir, que caminar por las calles no tenía peligro y no hacía falta mentir. El descobriment setmanal d'avui ens l'ha recomanat directament la Su. És la Carla Collado, una cantautora de Cornellà de Llobregat, a qui hem descobert fent covers a YouTube, però que ja té el seu primer disc publicat, El caos de mi ciudad, on, a part de Barcelona, ens parla també del seu caos més íntim i personal, barrejant gèneres com el rap amb la música més íntima de guitarra i veu trencada. Nosaltres ens despedim, però us deixem amb la seva música perquè la tingueu en bucle durant tot l'estiu. Ens veiem a la tornada! Hoy vuela el sonido del mar. Hoy tiemblan las paredes al pisar. Destierro de la calma que reina en mi garganta.